ajornar, parlem de reconeixements internacionals com el que ha passat darrerament. I quan parlem de la Teresa Jordà és també d'un reconeixement social com va ser fa, no m'he recordat, 7, 8, 9 anys, de la sèrie de l'any, per sumar tot això i que la ciutat doncs, se n'adonés de qui era Teresa Jordà. Susana Medina, per insistir, insistiu. Gràcies a tots, moltes gràcies.